Ministre de Defensa Ocupant, Mohamed Estep, i us presentarem diversos músculs i ossos del cos. Ara jo us explicaré el crani. El crani és una estructura òssia que serveix per protegir l'encèfal. Es poden distingir dues parts diferenciades. El neurocrani, que protegeix l'encèfal de l'interior, i l'esplenocrani, que és on sorgeixen les mandíbules. El crani i els ossos de la cara normalment estan compostos per un total de 29 ossos. El crani té una articulació de 8 ossos, mentre que la resta de la cara té altres 14. Amb els seus 8 ossos, el crani va conformar una estructura molt sòlida. La principal funció és la d'allotjar i protegir el delicat òrgan vital que tenim al cap, principalment l'encèfal. El crani té 8 ossos que tanquen el cervell i altres 14 que protegeixen els ulls, el nas i la boca. Estan fortament soldats per costures de teixit conjuntiu, les quals les coneixem com a sutures. A més d'aquests 22 ossos, hi ha 3 ossos molt petits en cada una de les orelles, que es diuen martell, enclusa i estrep. I finalment, hi ha un altre os sota la llengua que s'anomena hioide. En total són 29 ossos els que normalment hauria d'haver al cap. També us explicaré els ossos del crani. El frontal, que està situat a la part superior d'endavant i presenta dues seccions, una vertical convexa i una altra horitzontal. El os temporal. Els ossos temporals estan en ambdós costats del crani i contenen... Espera, que no et veig, assenyala on està. Està fent molt bé, eh? I contenen els òrgans receptors de l'audició i l'equilibri. L'os occipital està ubicat a la part posterior del crani, pràcticament al costat del clatell, i es connecta amb la primera vèrtebra cervical. L'os parietal és cada un os pla en forma quadrangular i està situat en els laterals del crani. I finalment, l'os esfenoidal i hemoidal es troben a la base del crani i estan relacionats amb els ossos de la cara. Ara us explicaré una miqueta dels ossos del cap. Els ossos del cap formen la calavera que consta de dues parts. El crani i els ossos de la cara. Articulació física. Els ossos de... Què marca? Maxilar inferior i maxilar superior. Articulació fitxes. Els ossos del cap i pelvis. Ara us deixaré amb el meu company Antoni. Jo solament us explicaré els músculs del cap i del cor. El temporal, sentim com massament fort. El frontal, molt com el cabellú, eleva les celles i arruga horizontalment la pell del front. El auricular de les parpelles, permet obrir i tancar les parpelles. El auricular dels llavis, permet el moviment dels llavis. El nasal, són els que fem servir per mastegar. I el esternocleido mastoidal, ens permet moure el cap o fer-lo girar. Músculs de cap. Al cap n'hi ha diversos músculs que s'ajuden a expressar els sentiments, com el auricular del ull, el auricular del llavis o el sol. Els músculs. Tenim un total de 43 músculs a la cara. 43 músculs a la cara. I es formen en 4 grups molt importants. La visió, la masticació, la respiració i la gesticulació. Com podem veure aquí, aquest fallazo, quan plorem, fem servir l'elevador propi del llavi superior. I us deixo amb el meu company Bader, que s'explicarà una mica més dels músculs del cap. Músculs del cap. Els músculs del cap són una de quinta dimensió i existeixen dos grups, el de masticació de la mímica i masticació de... Músculs de la masticació permeten mastegar a l'aproximar la mandíbula al maxil·lar superior. Són curts, antes i els més significatius són el temporal que arruga la front. El mesete que permet el maxil·lar inferior i tensar els dents. Músculs de la mandíbula. Localitzen específicament a la cara.
permeten visualitzar